Il·lustríssima senyora Montserrat Mundi, alcaldessa de Sant Quirze del Vallès, distingida senyora Sílvia Peralta, regidora d'Igualtat, distingides autoritats locals, Premi Dona de Sant Quirze 2015, Carme García Frontons, veïnes i veïns de Sant Quirze, molt bona tarda i molt benvingudes i molt benvinguts a l'acte institucional del lliurament del Premi Dona de Sant Quirze 2015. En primer lloc, demanem la presència a l'escenari de la senyora Isabel Olesa, de l'entitat del Grup Cultural de la Dona de Sant Quirze, Caterina Albert, i de la senyora Linda Lara, de Dones per Sant Quirze, que ens faran la lectura del manifest institucional del Dia Internacional de les Dones. Endavant. Manifest 8 de març de 2015, Dia Internacional de les Dones. Fem sentir la nostra veu per tal de recordar que la lluita de la igualtat entre els homes i les dones és una lluita quotidiana i constant, que ve de lluny i que encara té molt camí per recórrer. Però cal seguir endavant i consolidar les fites aconseguides en l'espai públic i en les del privat, a casa i al carrer, i encoratjar-nos a no renunciar als drets que garanteixen les nostres llibertats. La nostra, dèiem, és la lluita quotidiana, en dos escenaris imprescindibles, el públic i el privat. Malgrat els importants canvis que s'han produït al llarg del segle XX al nostre país, la situació de les dones al mercat de treball continua estant marcada per la desigualtat. Recordem que el treball domèstic, el treball invisible, no remunerat i realitzat principalment per les dones, significa aproximadament 40% del PIB català. Cal fer un gir, doncs, i cal moure fitxa des de les nostres vides quotidianes per tal de transformar els nostres pobles i ciutats. La senyora Montserrat Mundi, alcaldessa de Sant Quirze. A continuació, pren la paraula la distingida senyora Sílvia Peralta, regidora d'Igualtat. Bona tarda a tots i totes, regidors, regidores, representants d'entitats, veïns i veïnes que avui ens acompanyeu en aquesta nova edició del Premi Dona de Sant Quirze. I una salutació molt especial per la nostra premiada d'aquest any, la Carme García Frontons. Moltes felicitats. Vull agrair també a les entitats que ens han llegit el manifest del Dia Internacional de les Dones, a la Isabel Olesa, de la Caterina Albert, i a la Linda Lara, de Dones per Sant Quirze. I agrair la seva tasca que fan durant tot l'any de sensibilització i de foment per la igualtat d'oportunitats a Sant Quirze. Com sabeu, el Premi Dona de Sant Quirze forma part dels actes planificats durant tot aquest mes de març entorn al Dia Internacional de les Dones, als quals us convido a tots i totes a participar. El Premi Dona té com a objectiu reconèixer socialment el valor del treball i l'esforç realitzat per les dones en diferents àmbits. Per tant, el que vull remarcar és la necessitat de continuar fent visible el treball i la tasca de les dones, moltes vegades invisible. I especialment un record per a aquelles dones víctimes de la violència masclista, que representen l'exponent més tràgic d'aquestes desigualtats. Avui premiem una dona que és referent, com he dit, en l'àmbit esportiu, en concret en la marxa atlètica. Una dona referent a Sant Quirze i a nivell internacional, amb un palmarès impressionant. 80 medalles individuals, 2 vegades campiona del món, 7 vegades campiona d'Europa, 19 d'Espanya i 27 de Catalunya. Però sabeu també per què la premiem? Doncs la premiem pel valor que la mateixa Carme transmet del que significa l'esport per vocació, l'esport per socialització, per salut i per superació personal. L'esport, com diu ella, com a forma de viure, com a valor social. Gràcies, Carme.